50 anys.
l'autobús porten detrás. Ja no trobo un bote. Memorial del obispo San Gregorio, y así como él sintió su pueblo con la palabra y el ejemplo, también nosotros podamos experimentar la ayuda de su intercesión con nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive en el perpetuo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Bé, estem a Sant Gregori, tal dia com ahir, 9 de maig, però de 1044, des de Navarra, part de la vall de l'Ebre a Sant Gregori. Ahir, el 1039, arriba a la Rioja i està conjurant les diferents plagues. Per tant, ja que es començarà a posar ahir els organitzadors, el viatge allà no hi ha que estem col·laborant en aquesta activitat de festa. Bé, estem en Sant Gregori.
tal dia com ahir, 9 de maig, però de 1044, fa 981 anys, moria en Logroño el que es coneix com Sant Gregori Ostiense. Sant Gregori Ostiense era un benedictí, era prior d'un monasteri de Sant Cosme i Damià en Roma, fins que el papa Joan XVIII el va nombrar cardenal, el va nombrar bibliotecari pontifici i també el bisbe d'Òstia. Òstia és a la barriada, el barri portuari de Roma, d'Òstia Tiberiana, més concretament. D'ahir podeu veure en alguns elements decoratius iconogràfics de la capella els símbols de la mitra i del bàcul, com aquí en esta petxina, aquí o fora a la portada. També de la guerra civil, de la legislació nacional, estava la documentació de llauradors i també aquesta documentació de la documentació i a partir d'això, s'han restaurat, molt més, Vamos a escuchar el Evangelio de nuestro Señor Jesucristo. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. Gloria a ti, Señor. En el principio ya existía la palabra estaba junto a Dios, la palabra era Dios. La palabra en el principio estaba junto a Dios. Por medio de la palabra se hizo todo, y sin ella no se hizo nada de lo que se ha hecho. En la palabra había vida, la vida era la luz de los hombres. La luz brilla en la tiniebla no la recibió. La palabra era que alumbra a todo hombre. Al mundo vino y en el mundo estaba, el mundo se hizo por medio de él y el mundo la conoció. Vino a su casa y los suyos la recibieron, pero a cuantos la recibieron les da poder para ser hijos de Dios, si creen en su nombre. Estos no han nacido de sangre ni del amor de carne ni de amor humano, sino de Dios. Y la palabra se hizo carne y acabó entre nosotros, y hemos contemplado su gloria, gloria propia del Hijo único del Padre, lleno de gracia y de verdad. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Esta es la cruz del Señor, huid de enemigos, ha vencido el león de la tribu de Judá. Oremos. Te rogamos, Señor Dios nuestro, que mires nuestros términos por intercesión de San Gregorio, que mires nuestros términos con ojos serenos y rostro alegre, y envíes sobre ellos tu bendición para que el granizo no los afecte, la fuerza de la tempestad no los arrase, la sequía de los debilite, las plagas no los dañen, ni el exceso de lluvia los malogre, sino que lleves a madurez frutos íntegros y sean abundantes para nuestra utilidad. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Ens inflama, no? Ens ¡Viva San Gregorio! ¡Viva San Gregorio!
recorden l'ecolites i dels llauradors. Ens va llirar de les plagues guanyant-se la devoció. Celebrem Sant Gregori. Avui als 245 anys l'ermita continua en peu. Recordem a Fray Pere Bonet, els seus constructors. Celebrem Sant Gregori, disfrutem del paratge. Agraïm a tots els que li han donat protecció. Celebrem Sant Gregori, vells i llauradors. El temps passa i ja no estem tots, i demanàvem la seua restauració. Gràcies, records i bessets al cel per tots que al llarg de la història han tingut per Sant Gregori la seua ermita, l'estima i devoció. Celebrem Sant Gregori, Sant Protector de l'ecolites i dels llauradors, que ens va lliurar de les plagues guanyant-se la devoció. Celebrem Sant Gregori, avui als 245 anys l'ermita continua en peu. Recordem a Fray Pere Bonet, el seu constructor. Celebrem Sant Gregori, disfrutem del paratge. Agraïm a tots els que li han donat protecció. Celebrem Sant Gregori, vells i llauradors. El temps passa i ja no estem tots qui demanaven la seua restauració. Gràcies, records i bessets al cel per tots que al llarg de la història han tingut per Sant Gregori la seua ermita, estima i devoció. Visca Sant Gregori, Vinaros, Vinaros. La última tengo que bailar la banda.
Les camarades tenim fama de síndrome. Això és una talentereta que no sé fer. Amb la Jota de 3, la Jota del Poble, tu la coneixeu, que és dels balladores, Cinc. Sí, en porten dos. Tres no porten. Quatre comptant Mira que repetíssim de Sant Gregori. Gregori, que no sabia què se feia. Qui? El que presentava. Pues ara que la repetís que... No cal.
Que vale. Ya que no vienen a cantar, que vale. Ahí. Pues yo duermo a las torretas y ya tengo que buscar Racelet. Que vayan a Els majorales que ballen. Eso se trata de fer un ball. Ja, home, Això és com una verbena. Una verbena us amagueu, que no? són Anem a ballar. per un mal fet i cada un balla d'una manera. Però això tindria que ser el mateix. Si se sap...
Ara sí, ja hem acabat. Ara us toca el xocolata.